Un home deu respectar el seu pare. Creus que gastaria més de 900 euros al mes en menjar per emportar si no em resultara rentable? Jo he viscut a aquesta ciutat des de sempre. Saps que això abans era una escola? Des d'abans, vols dir? Quan anaves a l'escola? Sí, fins als 5 anys o així. A mi em va pillar el canvi amb 7 anys. Aprofitant l'augment de l'esperança de vida, el govern proposa la jubilació als 83 La anys. tasa de suïcidis juvenils arriba al màxim històric des de 2020. L'Índia es converteix en el primer país en tindre una indústria càrnica 100% sintètica. El primer bebè a la colònia lunar. Cada dia més persones sobreviuen gràcies al trasplantament de sistema nerviós. Alarma generalitzada davant la possibilitat de col·lisió amb la Terra de l'asteroide Apophis aquesta nit. Les autoritats recomanen mantenir la calma. Vius amagat el teu personatge. I tu a ta casa. Tu no saps el que és eixir al carrer i que tot el món et mire. El meu pare era músic. Un dia, quan jo tenia uns anys, va arribar a casa amb una mirada desconeguda. No va tornar a ser el mateix. No m'ha salido desde los jardines ni res. T'acaba de dir que se llista avui. O sigui, però en persona. La coneixo. Hombre, cuando eres un chiquete, en el 2010 així, la gent tenia que anar a jocs per a fer les coses, però ara ja no és necessari. Seu jo, collons! Què diu, collons? No, que va. Quin estorba nos va connectar avui? Perquè diu que està amb la família. Per si de cas lo de l'asteroide i és veritat, saps? Em vaig adonar de que tothom parlava, però ningú escoltava. Ningú m'escoltava. Jo no existia. I mon pare sempre dient el mateix, és que no ho entenc. Per moltes vegades que em diguera que enfrontar-me als problemes em faria més por, a mi només em generava més i més por. Heu de deixar d'enganyar-nos. Pensar que el món pot ser un lloc feliç. Ens l'hem carregat i ja no hi ha volta enrere. Només queda acceptar que la vida serà cada vegada més i més salvatge. T'apuntaren a l'escola online, no? Evidentment, tot el dia davant la pantalla, sense ningú dient de res. En ma casa es van decantar per l'educació a la llar. Mon pare portava anys desitjant-ho. Les escoles es van quedar buides. Jo odiava anar a l'escola. No hi ha ningú. Fins i tot ja que una paret entre nosaltres sóc el més real que tens. La vida real no m'interessa, tio! Deixa'm en pau! Pots fer-te un virtual, tot el món siga l'hòstia. Però sou hombres! Se'n va la llum i desapareix. No! No vull escoltar-te! Ruido! Hi havia muntanyes, arbres... Fins i tot una vegada vaig veure un riu, amb aigua i tot. Però ara ja no m'importa res del que passe fora d'aquestes 4 parets.